Des de 30 euros pots donar a conèixer la teua empresa als prop de 5.000 seguidors que té Cullera TV. T'oferim una campanya adaptada al teu pressupost i negoci i et garantim fer-la arribar a tots i cadascun dels cullerencs que diàriament estan atents a les publicacions de les nostres xarxes socials. Amb un pla de màrqueting personalitzat podràs promocionar els teus productes i serveis a través de les nostres xarxes socials i aplicacions multimèdia per a mòbils, tabletes i Smart TV. Ara és el moment d'obrir-te un nou mercat. A què esperes?